no obstant això, evidentment, no vol dir que siga la millor base per a regular el tema de les dietes. Jo crec que hi ha sistemes alternatius, igualment legals, i en el seu moment, crec que va ser el mes de març de l'any passat, se va plantejar una proposta per a modificar-la. Pot ser des de despeses a justificar, passant per mitja dieta en funció de l'horari que s'ocupa. Arriba un moment en què aquestes coses resulten xocants i les dietes, tal com estan plantejades en la base 30 actual, comporten un sobredimensionament de la quantitat que un regidor hauria de percebre en els desplaçaments en l'exercici de les seues funcions. Jo crec que hi ha sistemes alternatius legals, i este és legal, no sé, torne a dir-ho, perquè no se gasti aquesta excusa, que podrien millorar moltíssim la imatge d'aquest Ajuntament. Este tema, el sistema actual, degudament, fent comptat a la gent del poble, jo crec que indignaria moltíssim. Entonces, hem de ser molt escrupulosos a l'hora de gastar molts diners, especialment en els temps que corren. Perquè al final arriba un moment en què cobrar 50 i pico euros, com si haguem estat tot el dia per ahir de faena, per anar a València i tornar, està molt bé que cobrem per la faena, però per anar a València i tornar podem cobrar des de quilometratge fins a mitja dieta. Insistir en el cobrament de la dieta, perquè això és una compensació, etc. Per altres coses no cobrar és reconèixer que la cosa no està ben regulada i al mateix temps estem ingressant uns diners d'una manera semitransparent i torno a dir, si això ho contem amb una gent normal del carrer, al final diran esteu prenent-vos el pèl, això no pot ser. I sí, això és així i se pot solventar. Evidentment no estem parlant de grans quantitats, afortunadament de l'Ajuntament de Carcaixent, però dona exactament igual. Qualsevol euro que ens puguem estalviar està bé i qualsevol euro mal cobrat per un regidor, jo crec que està mal.